Bon dia, nois i noies, com esteu? Estan passant moltes coses i s'han de comentar, com sempre, des d'aquest bon raconet de Me Casa, dedicat exclusivament i ja gairebé només per parlar de safrejos. I estic molt contenta perquè últimament està venint moltes xafarderies, moltes xafarderies. Començant, per exemple, pels instastories de la Laura Escanes, torna a fer molts instastories amb la seva nena, la qual cosa des d'aquí agraïm i valorem profundament. I com sempre reivindica que parla en catalaníssim amb la seva nena, ensenyant-li contes en català, una preciositat. I parlant de gent que educa els seus nens en català, la Dulceida va estar penjant uns instastories amb la seva neboda on també parlaven en català amb ella, que és una cosa que a mi em va entendre profundament i em va fer molta il·lusió, perquè jo soc aquest tipus de catalana complexada, que veig un instastory de la Dulceida parlant en català i em sento com si estigués parlant en català en l'Obama. Una persona que no el domina, quan la Dulceida ja sé que és català, no parlen, però em fa una il·lusió. Una il·lusió tan tremenda. Tant. Després hi ha gent que, com sempre, fa el ridícul per les xarxes, no? Això és una cosa que no caduca, no passa mai de moda. Sempre hi ha el primo castellà fent el ridícul, com és el cas pobreta de la Marta López, es diu López, sí, que és la nòvia del Quico Matamoros, que és una noia que té la meva edat, que va... Bueno, és una noia que s'ha sotmès a moltes cirurgies estètiques i que realment, vull dir que va molt al gimnàs, o sigui que parla molt de com es cuida el seu físic i que realment és una noia molt normativa, vull dir, és molt primeta, bueno, que no té cap tipus de... vull dir, que no surt ni una mica dels cànons. I aquesta noia va fer el típic vídeo de Tot depèn de la perspectiva, que és un vídeo que a mi m'encanta i que, per exemple, quan el va fer l'Abril Cols, em va semblar una passada, o sigui, em va encantar que el fes. Aquí teniu el que va fer l'Abril Cols, per exemple. Bodies that look like this also look like this. Bodies that look like this also look like this. Backs that look like this also look like this. Bodies that look like this also look like this. Stomachs that look like this also look like this. And it is normal, safe, and preferable that your body makes bulges and rolls as it moves around to allow you the best range of motion that you can have. I love you and please be kind to yourself too. És veritat que l'Abril Cols és una tia normativa, és normativa, però és veritat que el que ens està ensenyant en aquest vídeo de les fotos que tu veus així també són aixàs, té una mica de sentit, no? De dir, pues està ensenyant que, per exemple, té mitjalins, que té panxa, que té, bueno, coses que a les fotos de normal no es veu. Què passa? Que aquesta noia, la Marta López, ha volgut fer un vídeo igual, però s'han acabat d'en sortir perquè aquesta noia ha de fer contorsionisme perquè li surti una arruga. És una noia tan normativa que és que ni tan sols té mitjalines, o sigui, el que se li arruga de la panxa és literalment només la pell. I jo entenc que ella segurament ho ha fet des de la bona intenció, però això no ajuda en absolut. Això a una persona que no és normativa, veure-ho, no li ajuda, al contrari, perquè aquesta noia l'únic que està fent és ensenyar com ella faci i el que faci segueix sent extremadament normativa. O sigui, jo no veig enlloc cap imperfecció, perquè a més ella ens diu imperfecció, que això sí que ja és un tema que jo ja no entraré perquè m'enfadaré. Però bé, en tot cas, aquest és el vídeo d'ella. És una cosa terrible, és una cosa terrorífica, no es pot permetre això, és que no es pot permetre. De veritat hi ha gent que li han de treure el mòbil perquè és que la gent està descontrolada. Després, parlant de gent que li han de treure el mòbil, li han tret el mòbil al Naïm de Reggi. M'agrada molt, sou els millors seguidors perquè és que des de la nit que va passar això, que va ser la nit de divendres, jo he estat rebent constantment missatges de gent passant-me els vídeos i informant-me d'això del Naïm de Reggi. I és que porto molts vídeos parlant d'ell, però si ho va buscant. Resulta que van posar, o sigui, que han posat a la presó Naïm de Reggi, bueno, l'han detingut. No sé exactament com ha seguit la trama. Diuen que és perquè es va barallar amb algú, amb els punyos, quan anava fumat o borratxo o alguna cosa així, no se sap gaire. Però vaja, jo estic excitadíssima. A mi és un safreig gordíssim, que em sembla xulíssim i m'encantaria, si fos també amb la Paula Gono, i això, que la Paula Gono ens cau bé, però si sobre és una persona que ens cau malament i que és una persona que... Vull dir, a mi... M'agradaria que entrés a la presó per violador i per maltractador, però com que crec que no succeirà, si entra a la presó per pagar gent, també m'està bé, que també diré, vaya red flag també. O sigui, clar, els instastories que va fer, o sigui, els instastories dels TikToks que va fer parlant de la guarda dient, però qué cuerpo, amb aquest to amenaçador, és que és to de et foto una pallissa, o sigui, aquest noi de veritat és un perill públic. Jo no vull dir res més, però no el puc suportar, i em va, o sigui, em sembla, a part d'un safreig espectacular,
Em sembla graciós que detinguin el nen de Rixi, però vaja, que tots sabem que acabarà en una anècdota i que d'aquí 2 dies ningú se n'en recordarà o ens en recordarem només els bojos de les xafarderies i dels rumors. Però que d'aquí 2 dies aquest noi estarà al carrer, això és evidentíssim. Jo tinc unes ganes que pengi el primer TikTok explicant què ha passat, perquè clar, tothom ha fet TikToks, o sigui, he vist el TikTok de com l'agafen a casa seva des de totes les perspectives diferents. Hola! Pues no grabado. No grabado. Oye. La porra. És espectacular, estic molt contenta. El segle XXI és màgic per aquestes coses, perquè tot queda documentat. Poca cosa més, nois i noies. A veure com va avançant el tema del nen de Richie, anirem informant i de moment ens mantenim aquí, a l'espera. A veure què passa. Ens veiem el divendres.